No hi havia com ara el merchandising que hi ha per comprar figures, pues, l'únic que feies és fotocòpies. Era la postguerra, és que correcte. No ens en recordem d'això. Sí, sí, és a dir, jo me'n recordo d'agafar una fotocòpia i dir que és que no tinc fotocopiadora, anava al vidre de casa... L'època de la transició. I anava amb el llapis allà resseguint per tenir el dibuix, en plan, bueno, pues, coses precàries que es feien en aquell moment que no hi havia per comprar pues, una figura del Son Goku que ara vas aquí a l'esquerra i... Què passa? Digues que ets vell sense dir-me que ets vell. Sí. Sí, no, no. Bueno, pues tenim una edat, però ens conservem bé, llavors pues fèiem aquestes coses, en plan de... Fèiem aquestes coses. I comprar la sèrie blanca de Bola de Drac en el moment. Exacte. No sé, 295 pessetes? Ostres, parlem amb pessetes. Jo diria que 195 la versió blanca i la versió vermella diria que eren 295 ja. Si no, recordo malament. Pot ser. En tot cas, sí que és veritat que allò va representar com un boom, no? Perquè de sobte teníem manga, a més manga en català, que és... encara que fos només en Bola de Drac i després una sèrie cancel·lada de Doraemon, però en tot cas sí que vam començar a tindre alguna cosa de manga en paper, que era una cosa que no era tan habitual a l'època, no? I jo recordo, per exemple, no fotocopiar, però sí calcar personatges que sortien a revistes, per exemple, la revista de Bola de Drac GT de Norma Editorial, que jo me la feia, aquella revista, doncs jo que agafava era calcar, diguéssim, els personatges dibuixant com a... bueno, com el que fa qualsevol nen petit, les no? Les coses que casa. Fem, la gent que no sabem dibuixar, eh? Sí, exacte, sí, perquè jo no sé dibuixar, exacte. Sí, sí. No, és així. Bueno, després amb Bola de Drac, la gent que anava al poble de segona residència i espoilejava a tot a la gent que no havia vist Bola de Drac en català perquè no ho feien... Espera, corregim, el nen de la postguerra és un nen pijo. Exacte, anava a dir... No té la poble, la segona residència. No, és a dir, jo em quedava a casa, però em refereixo que hi havia molta gent que ho feia, que s'anava al poble d'Almeria o el que sigui, deia, mira, que he vist el Son Goku en tercera, i és en plan, no, jo encara no s'ha ni transformat en mico, imagina't. Bé, en tot cas, deixem Bola de Drac, perquè... Ja puc marxar, doncs. Sí, estava pensant el mateix. Podem tancar el micro del Sant Feina. S'ha caigut el micro. Perquè, com deia, hi havia aquesta època de Doraemon, fins i tot Shin-chan, que va sortir també al manga sí. Per part de... Molt millor l'opening en català que en castellà, eh? Poc es comenta. Bueno, generalment el doblatge d'aquells anys era molt millor en català que en castellà. En general, sí. Ara, al llarg dels anys, quan ja no s'ho prenien com un subproducte, ja cap a principis dels 2000 ja van voler fer-ho millor en castellà. Però fins llavors eren dibujitos. Llavors, clar, tenies un usop, ara parlo jo de les meves merdes, tenies un usop dient que era l'únic dios verdadero. De quines merdes? Perdona, no sé qui és aquest tal usop. Sí, usop qui no, és. No, jo no parlaré de la sèrie. Dic que un senyor que es deia usop, que deia que l'únic dios verdadero és Alà, ¿vale? En castellà. Llavors, clar, era la cunyeta fàcil, fer jocs una mica racistes i coses d'aquest estil. No només, sí. Tenim les primes de Sailor Moon també. Sí. Gran doblatge en castellà. Les censures vàries, clar. Sí. Que eren amigues, no? Primes, que és pitjor encara. Com més cosins, ja està. És veritat que abans hem comentat el tema de... Bueno, he comentat el tema de Joan Pere a Haikyuu, no? Que fa diverses veus i és una cosa que s'ha comentat bastant. I els corps, els corps també els fa ells. I els corps. Sí. Però si agafem, per exemple, un anime dels 90, com pugui ser Marmalade de Boy, que vam estar veient i tal, i compares quines són les veus, no? En castellà, vull dir... quines són les veus de cada personatge, acabes desxifrant que realment potser en aquell doblatge hi van arribar a treballar com a molt tres actors de doblatge diferents. Sí. Mires Sakura i són 10 persones com a màxim, perquè es van repetint veus i mires qualsevol altra sèrie d'aquella època. Evangelion és el millor exemple. Evangelion eren 4 senyors en un estudi i anaven fent. Eren veus justes. Ara almenys tenim uns elencs més llargs. Potser es repeteixen però són més llargs. Doncs, com dèiem, aquesta etapa potser d'esplendor dels 90, de molts animes en català i tot plegat, xoca una mica amb l'esplendor... xoca amb el fet que les sèries en català de manga no acabaven de funcionar, més enllà de Bola de Drac, no? Tenim el cas de Doraemon, que va acabar sent cancel·lada, també en castellà, i també tenim el cas de Shin-chan, que tampoc va acabar de completar-se. Llavors, hi havia aquell mite... que va acabar de rematar Glenat desapareixent el 2012, que el català no funciona, el català és deficitari i per tant, doncs, que això ho havíem de deixar de banda. Bueno, hi ha una excepció, el Conan.
hi ha una excepció que el manga potser no ha acabat d'això, però és un anime que s'ha mantingut. El manga tampoc li han donat l'oportunitat. Bueno, això ja és un altre tema, però a veure, però almenys estem parlant d'una col·lecció de 100 volums que en tenim. Si parlem de manga, realment 12 o 15 publicats en català. D'aquella època, poca cosa podem rescatar que estigui completa. Però, clar, és que pensem que en total, en català oriental, perquè una altra cosa és el doblatge en valencià i el doblatge en balear, que n'hi va haver i moltíssim. Però de doblatge en català oriental, que és el que tenim a TV3, el del circuit català de televisió espanyola, aquestes pel·lícules que està estrenant Selecta Vision, de tot això hi ha més de 180 sèries, si no estic equivocat, i més de 270 pel·lícules. Val? És molt de material. Això contrasta, ja dic, amb l'escassetat que havíem tingut fins fa un parell d'anys de manga en català, que era doncs, pràcticament introbable. Evidentment, hi havia coses descatalogades que podies trobar d'alguna manera, però en general era una cosa bastant difícil de trobar. I això de les 270 pel·lícules i més de 180 sèries, estic parlant amb la sequera de l'època 3XL, que dura des del 2012 fins fa un any i poc. Per tant, tret d'alguna pel·lícula que s'ha estrenat al cinema, han estat 10 anys de pràcticament desert. En tot cas, no sé si, ja que estem així, m'agradaria preguntar-vos. Hem parlat de més de 180 sèries, més de 270 pel·lícules. No sé si potser rescataríeu alguna joia, voldríeu comentar alguna joia amagada de tots aquests 40 anys de manga i anime en català que vulgueu donar a conèixer i que evidentment no estem parlant ni de Bola de Drac ni de One Piece, ni de Shin-chan, evidentment aquestes sèries sabem que les coneixeu, però en tot cas això, no sé si algú voldria comentar alguna cosa. Saps parlar d'alguna cosa que no sigui Bola de Drac? No, la veritat és que no. No, sí, jo me'n recordo en el seu moment de... no sé quina època va ser, però la sèrie era Azuki, que era una sèrie d'una noia que anava, no sé si deuria ser batxillerat, jo crec que és menys, no? Igual era la ESO. No, era primària. Com la Sakura. Com la Sakura. Bueno, me'n recordo d'Azuki, que era una sèrie així molt, molt infantil, molt tendra, i que et parlava de la relació que una noia s'enamorava d'un noi i com, bueno, pues com intentava el dia a dia del col·le. I llavors pues, li intentava declarar-se i ja amb aquest tram pues, veies tot el tema de fins on arribava i si li trencava el cor o no. Vull dir que és una sèrie que en el seu moment no sé si es va remetre o així, però que inclús ara es podria tornar a emetre perquè era d'aquestes molt xules i que igual molta gent no coneix o que ja ni se'n recorda perquè és que fa tant de temps que no... Jo de Zuki només me'n recordo d'una escena en què la Zuki li diu... Ojo, no facis spoiler, que aquí... A la seva amiga... No, no és un spoiler. A veure, però un spoiler... Spoiler que és spoiler. Té 20 anys la sèrie. Sí, estem parlant de 30 anys. Jo encara no he vist tot One Piece, o sigui que... Allà he vist dibuixets a Crunchyroll, he vist dibuixets que jo encara no sé què són. En tot cas, de Zuki no sé si em poden fer spoilers, però només volia comentar que hi ha un capítol que és la Zuki intentant descobrir si està embarassada o no. Perquè li han fet un petó. Perquè li han fet un petó. Perquè li han fet un petó, crec. Ja no la vull veure. Me l'has xafat. Un capitulàs. Si el voleu recuperar... A més té les dues amigues o tres amigues en plan de les típiques i després té el nen Torracollons que no sap com dir-li que li agrada però és el Torracollons i després hi ha la persona amable, bueno, el noi que està enamorat. Llavors pues, tens el diferent baremo que et pots sentir identificat. La gràcia és que era una sèrie en plan de que jo era un home però em feia gràcia veure la sensació aquesta de, bueno, de quin és el seu dia a dia. Tu tens un home. Bueno, a vegades ho dubto, però sí, en principi sí. Jo, bueno, pels que no em conegueu, soc molt fan de les Magical Girls, així que afegirem correctora Llui, perquè és de les poques que... Un aplaudiment per ella. És de les poques... Bueno, jo crec que de les Magical Girls més infravalorades que hem tingut a Catalunya, com a mínim. I res, al final la sèrie estava bé, a més parlava d'intel·ligències artificials, algo que sembla com que ara està com molt a l'ordre del dia, no? En veritat, molt actualitzada sí. La sèrie per l'època que teníem, o sigui, per l'època que era. Però
penso, pues això, és una Magical Girl, l'única una mica diferent, perquè no la conegueu. Ella és on desestrenem la informàtica i un dia la lia en un laboratori i li apare... bueno, i hi ha com un... li apareix com un robotet que l'ha d'ajudar com... En Joan Pere. L'ha d'ajudar un dels molts, no? Si dubtes amb l'actor és Joan Pere, no? Exacte, com ho dic. L'ha d'ajudar com a salvar... el lloc on viu d'una intel·ligència artificial que, bueno, vol fer el mal. Aleshores, ella ha de com fer-se amiga, entre cometes, de, o com, que era com un servidor o unes coses, sí, així, sí, no? Sí. Però se li dona supermalament la informàtica. Així que el tema va una mica per aquí. Ella al principi no ho vol fer perquè se li dona molt malament la informàtica i tot allò està relacionat amb la informàtica. Així que tot, bueno, sortirà malament. En general, les Magical Girls al principi, sí, no ho volen ser torpes. Mai. Sí. Jo ho voldria ser. No Magical Girl? Sí. Bueno, per què clar. No? Ai, m'adones. Però perquè tu t'imagines sent la Sakura o la Sailor Moon, clar, tu si no coneixes, clar, tot això i un dia et venen i et diuen, no, has de lluitar i caçar cartes i no sé què, dius, ui, això... Mira, bueno, com la Buni puc lluitar ara, eh? Només cridant i plorant ho faig igual de bé, eh? Aquesta sèrie per on la feien? Per LSX3 o el K3? El K3. El K3. Jo crec que estava estudiant, jo estava tancat a l'habitació estudiant, no el veia aquest. Tampoc et veig molt Magical Girls material. En plan... Bueno, Sakura l'he vista. Ja és suficient. I Sailor Moon també. Sailor Moon també. La màgica de Remy? La peli. Bueno, suspès. La peli. Ja pots marxar. La peli. Fora. Vosaltres no heu vist, bueno, moltes no que he vist jo. No hem dit fa una estona que li tanquéssiu el micro, el Samfaina Visual, sisplau. Vinga, va, Samfaina, treu el tema del Tritó, que també volies comentar. I així, sí, deixes, bueno, a tots com a... No, és a dir, aquesta igual molta gent... Bueno, només els que han aixecat el braç al principi igual la recorden, que és el del el nen Tritó, que era una sèrie... No me'n recordo del dibuixant, però és molt el Tezuka? No ho sé. Bueno, jo crec que sí. I era una sèrie en plan d'un nen amb el cabell verd que començava sent... Bueno, és un desconegut, sí, i ha de travessar tot el mar per arribar fins al seu poble natal i va derrotant tots els enemics que es troba pel fons del mar i anava amb una espasa que brillava. El Zoro? No, el cap de Molsa no, el cap de Molsa no. Però era, podria ser similar, però no. Tenia el cabell verd amb la capa, veus? Algunes coses que dic tenen... O sigui, tinc la raó. A veure, però és que depèn de l'època, dir Osamu Tezuka és com dir família Pera. No, perquè, és a dir, perquè ja, bueno... Inserta com a dintre del públic. Ho va dibuixar en el manga i després ho va animar una altra persona. Però ja, fins aquí ja no ho sé. Però ja me'n recordo que va haver-hi la sèrie i també la pel·lícula d'aquesta. I suposo que a partir de la pel·lícula deurien fer la sèrie. Però estava molt xula. Era una sèrie d'aventures de la meva època. Que segurament passa... Recordem que és la prehistòria d'un nen pijo. Sí, quan venia llumins als carrers, pobret, és que la postguerra va ser dura. Bueno, fotocòpies de Bola de Drac no en venia, però en intercanviava alguna. Sí. I els cromos també. Va, Rin. Ah, jo? Presenta la teva joia amagada a tot el públic que ens està veient ara mateix. Bueno, jo volia parlar d'Orfan, Orfan el Bruixot, que a veure, no és una sèrie tan oblidada, perquè realment... Però a mi és una sèrie que en el seu moment m'agrada molt i em sembla que els openings són de lo millor que hi ha en català. Vull dir, els openings d'Orfan el Bruixot són increïbles. I bàsicament, vull dir, per si no el coneixeu, és una sèrie així en plan de màgia, en què hi ha l'Orfan, que és un bruixot, valga la redundància, en què, bueno, per coses que passen, ha d'aconseguir que un drac que està atemoritzant tot el món deixi de fer-ho. I hi ha coses molt túrbies també en aquesta sèrie, sobretot... Sant Jordi. Sí, una mica. A la segona temporada, però bueno, és molt guai. Vull dir, és una sèrie que, a més, ara han fet un remake que jo crec que per l'SX3 quedaria molt bé, també. I també volies comentar... Bueno, i volia recordar que aquesta segur que la meitat no sabia ni quina és. Una sèrie que es deia Els 12 Regnes, que era un isekai abans que es fiquessin de moda els isekais. Pel nom ja apuntava isekai. Sí. Que sincerament no me'n recordo res del que passava, però jo recordo que m'encantava i que em molava molt. Però és d'aquell tipus de sèries que potser falten ara a l'SX3, de... està molt bé Naruto, One Piece, no? I tot plegat, però també aquestes sèries una mica més petites, no? De les que estem parlant ara mateix, sí, que et puguin omplir la graella, que siguin interessants per una part del públic, no? Encara que sigui petita, i que, bueno, d'alguna manera et donin a conèixer coses que potser molta gent no coneix, no? Bueno, un dels
30 animes que s'animen cada temporada a Japó, vull dir, no fa falta portar cada només els que són top, vull dir, n'hi ha moltes coses molt interessants que potser no són tan conegudes, però que en el seu moment ens portaven i que ara sembla que tot això no té com cabuda i que jo penso que n'hi ha molts que podrien funcionar molt bé i que segurament els costaria molt menys, més barat, portar-los que no portar un Shingeki no Kyojin, per dir alguna cosa. I tu, Oriol, per acabar, no sé si voldries comentar... One Piece, no? One Piece no, no, no és una joia amagada, és que aquí estem, una joia amagada no és One Piece. El One Piece potser sí, però One Piece sí, no. Sí. Jo, la meva sèrie predilecta d'aquella època és La llei de Weki. Tremendo opening, eh? Tremendo opening. És boníssim. A més, que parlàvem abans dels doblatges que van arribar a València i tal, La llei de Weki es va doblar en la majoria d'idiomes autonòmics i també ens va arribar en català, evidentment, i en valencià. I jo és una sèrie que adoro perquè, a més, crec que té el millor que pot tenir un shonen, diguéssim, no? Que és que és breu, i mira que a mi m'agrada One Piece, però és breu, els personatges estan ben creats, els poders són originals, no sé, un nano que agafa escombraries i els converteix en arbres em sembla meravellós. I després, doncs, tota la trama, les corrupteles, no sé, La llei de Weki, tot i que juga amb un to una mica infantiloide d'aquests tornejos habituals en els shonens i de a veure qui serà el més fort i que per miracle diví doncs, guanya el prota, crec que té transmet un bon missatge que fa que t'estimis els seus personatges si la veus, evidentment, si no la coneixes malament anem. I ja està. Jo voldria tancar aquesta secció només recomanant Dom, el petit gener del beisbol. Segurament no el recordarà gairebé ningú d'aquí. Jo també. A mi m'ha encantat el drama, perquè em conegui, i precisament Dom, el petit gener del beisbol, és una sèrie que està basada en un drama increïble, que és un nen que es queda pràcticament orfe, de pare, després que des de petit l'hagin entrenat a ser llançador de beisbol. O sigui, la premissa inicial ja et dona a entendre que serà explotació infantil, molta plorera perquè al final el protagonista és un nen, però bé, en tot cas, volien anar avançant una miqueta perquè d'aquí a poc ens faran fora, per preguntar-vos, i no sé si podríem fer una mica de marge, a veure què penseu, de 10 a 20, per exemple, de 20 a 30, de 40 a 50, de quants títols creieu, de tots aquests que hem comentat, de 270 pel·lícules, més de 180 sèries, quins títols creieu que eren adaptacions de manga de demografia femenina, és a dir, Shoujo, Josei, Bella ja us avanço que cap, Yuri tampoc, i Yuri no. També us avanço que cap, però en tot cas, de totes les sèries, no sé, per exemple, qui diria que són, per exemple, més de 50? Ningú? Aixeca la mà? Aviam, són tímids, o sigui, que fas preguntes en plan... Tímids no, realistes, carinyo. Ja, realistes, també. Bé, en tot cas, ara ho comentarà la Rin, però són... Bueno, entre 20 i 30 n'hi ha. Vull dir, us heu de fer una idea de tot el que es va portar, sí que es va portar molta cosa, molta més de la que de moment tenim ara en l'actualitat, però jo estic segur que molts de vosaltres vau veure moltíssimes d'aquestes sèries i moltíssimes d'aquestes sèries sense ser conscients de que jo teòricament era és demografia femenina, però estava destinat a un públic femení. Estic segur que molts de vosaltres heu vist Sailor Moon, heu vist La màgica d'Oremi, coses com Scaflown, per exemple, també ho era, Utena, llavors, vull dir... Sakura. Bueno, Sakura sí, però... Sakura. T'ha quedat molt bé aquesta veu, eh? Sakura. Xica, avui he guanyat el premi a millor anime amb doblatge català. Vull dir que una sèrie de fa temps, però bueno, ha guanyat avui. Sí. Davant de One Piece. Sí, davant de One Piece. I per votació popular, això vol dir que la gent ha preferit votar Sakura que One Piece. Jo crec que Catalunya està plena de gent amb criteris. La gent és molt intel·ligent. Carinyos. Sí. I Sakura es pot veure en un mes. One Piece no. Llavors... Bueno, si t'hi esforces molt, potser sí. Si t'esforces molt i no dorms, potser... Amors, recordeu que Sakura també la podeu veure a Netflix amb doblatge en català. Exacte. Per això ha guanyat. Exacte. I que ara teniu el manga també per part de Norma en català, que l'ha recuperat. Sí, sí. Doncs sí, i esperem que ens donin molt bones notícies en aquests dies del Manga Barcelona. Exacte. Pel que fa a la demografia femenina en català, perquè ja seria hora, potser. A veure què dirà Kaji. Ai!
Bueno, sí, sí, fent un petit incís una mica així de publi, recordeu que Oso ha portat el primer manga shoujo en català, que és nou, perquè Sakura ja ho havia portat Glenat, es diu Silver Days, si passeu per al seu stand, tenen una edició xulíssima, que a més, si també voleu, també està en castellà. T'ha quedat xulo, això? T'ha quedat xulo. Sí, hombre. És que... Espai no, no patrocinat. No patrocinat. No. No. Però s'ho mereixen. Per cap de les editorials que hem esmentat. Exacte. No, que si parlem puja el pa. No patrocinat. Però anem a... Osos són un amor i aneu tots a arrasar amb Silver Day, sí, perquè jo vull que ens portin més aneu cap allà. Anem acabant ja. Bona nit i benvinguts a una nova edició de manga, l'espai que cada dilluns t'ofereix una mostra... No podem ensenyar les imatges, però no sé si a algú de vosaltres us sona aquesta melodia, aquesta veu... En Amèrica, la repercussió dels superherois americans al Japó és pràcticament nul·la. D'aquella època se'n podria parlar moltíssim per començar d'aquest programa, manga, amb exclamació, que es va emetre... Com cal. Ho has de dir com cal, no estàs dient bé el nom del programa. Manga! Ai, sí. Que es va emetre durant un parell d'anys al Canal 33 amb Òscar Valiente com a presentador. Podem dir que gràcies a ell i altres pioners com Alfons Moliner vam poder-nos endinsar en tot aquest món de manga i anime, però d'aquí a una estona ens faran fora d'aquest espai, així que sí. Canviem de dècada perquè amb Quedes detingut i Utena s'iniciava una etapa més juvenil de l'anime a casa nostra, que tant de bo torni, que és el 3xl.net, que ompliria a partir del maig de l'any 2000 les tardes de molts de nosaltres. M'agradaria obrir un meló preguntant-vos quina creieu que és la millor etapa de l'anime en català. Quan van estrenar Bola de Drac. O sigui, 90. No, és a dir, jo crec que en el seu moment era el 3XL, és a dir, quan tu podies mirar tots, és a dir, no podies veure tot el que volies. No podies veure una altra cosa que no fos anime a la tele, pràcticament. Correcte. Sí. És a dir, jo me'n recordo de quedar-me fins a les 12 de la nit veient Evangelion i... I entenent bueno, algú? Sí, excepte el 24 i el 25. En aquells, bueno, com tothom, suposo que tothom que ha vist el 24 o 25, ja no sé si era el 25-26... 25-26, bueno, 25-26. Pues jo me'n recordo de no entendre res i dic, bueno, igual l'haig de deixar per més endavant i gràcies a Déu més endavant van fer les pel·lis. Que vaig anar a un saló del manga, devia ser el primer, no me'n recordo quin, que vaig comprar... El primer. Tu portes aquí és que... des de la Fundació. Mare de Déu. No, és a dir, jo... El següent és el 30. Té més anys Farga, que un Farga. El que ve fa 30. El primer meu vaig anar a la Farga. Vale. Llavors, pues, en aquell vaig comprar el DVD. A la Farga de Roma. Vale, semblava que diguessis que havies estat el primer saló del manga no, de la Fundació. No, el primer, no sé ni on es feia. És a dir, devia ser a França, no? A Pompeia. A França. No, a França no. A París. Angulem. Bueno, total, que em vaig comprar el DVD d'Evangelion, el de The End of Evangelion, ja sí que vaig entendre alguna cosa, a part sí. De que el mar era vermell. O sigui, era l'únic. Com a la Bíblia. És que, bueno, és però jo crec que això ens ha passat a tots, qui més qui menys. Jo sento, no sé com ho veieu vosaltres, però sento que ara l'SX3 com que profunditza molt amb els continguts que han d'arribar pels nens petits i aquest públic i el públic objectiu i totes les coses que han d'anar dirigides a aquelles edats. I jo recordo veure Nana i pensar... Què està passant aquí? Què està fent aquest noi? No m'agrada el que està fent aquest noi. Perquè de quants anys estem parlant de quan estaves veient Nana? Pues quan va sortir, quan feien Nana. Jo no però sé. Di quants anys tenies tu? Pues els que tingués quan s'estava fent en aquell moment. Molt bona resposta. És que no recordo quin any es va emetre, però... 2009. 2009? Sí, 2009-2010. No, però sí que és veritat el jo que... Jo tenia 14-15 anys. Bé, llavors sí que eres una mica públic, no? Ens en feia i en tenia 40. És que, no fa falta Nana. Jo Nana no la vaig veure. Love Hina telita, eh? I ho veies? Potser tenies 10 anys i tu estaves veient Love Hina i deies, és supernormal que aquesta gent quan es tornuda qualsevol cosa acaba despullat, el més normal del món. És que sí, tal qual. És que és la roba de... No. És que esteu parlant d'eres molt xules, però no penseu en l'última gran proposta, que és el projecte Eva, que gràcies que hagi arribat... perquè la millor aposta d'anime ens ha arribat ara amb el projecte Eva. Sí, no hem parlat del K3, però sí que és veritat que també va ser un canal no? que va donar moltes alegries en general, sí. Tot i que alguns ens va agafar una mica grans, però sí que és veritat bueno, jo, que... A mi no. Els 5 minuts més, quan anava al col·le, feien els 5 minuts més i el veia cap al matí. No sé si feien Doraemon, Shin-chan o alguna història d'aquestes. Els 5 minuts més? Sí, bueno... Però...
És a dir, no sé, no sé en quin moment ho feien, però jo me'n recordo d'un programa que era 5 minuts més, que era en plan, bueno, 5 minuts i te'n vas al col·le. Ah. I feien alguns dibuixos. Jo suposo que hauria ser Doraemon, per l'època i així, hauria ser Doraemon o Shin-chan. No, llavors, jo he fet broma amb el projecte Eva, però realment el K3 és la meva era favorita perquè és la que em va enganxar a mi amb 8-10 anys i, clar, la Llei de Weki la vaig veure llavors i totes les sèries que feien en aquella època, que si Conan, que si One Piece, per fi ho he dit, que si la Llei de Weki, Sakura, Inuyasha, tot això, però era la millor època, el K3. A mi m'agradaria reivindicar una mica això perquè les editorials, no sé si vosaltres també ho sentiu, és una opinió personal, com que constantment ens diuen no, però és que esteu estancats en el passat. És que això no ho volem portar perquè és de fa 3.000 anys i aleshores ja no perquè volem fer una pretensió imbècil. Però a veure, carinyo, jo sóc l'adolescent d'aquella època que ara s'està guanyant els seus diners amb els que es pagarà tenir. Fruits Basket, reina meva. O sigui, la inversió i el capital el tens amb mi, no en els nens d'ara, realment. Jo sóc la que es gastarà les peles més rere més. Jo veig molt bona combinació que portin el remake de Fruits Basket a l'SX3 i que Norma ens tregui l'edició que està tan maca en català. Perfecte. Jo dic aquí, no sé què passarà aquests dies. No, demanar coses aquí no. És a dir, has d'anar... Bueno, vols Bola Drac Super? Podem demanar també Bola Drac Super, si vols. Ja m'he cansat. Jo vull Full Metal Alchemist. Mare de Déu. Bueno, titular. Podem fer un Fullmetal Alchemist, jo crec que també. Perfecte. Uau. També l'anime i el manga. Ja aniré on tot, toqui, tot. Ja aniré a la guixeta de queixar-se i ja aniré allà. A la guixeta de queixar-se. Jo penso que totes les èpoques tenen lo bo, no? Perquè al final, per molt que diguem que potser Bola Drac ja és una mica pesat, sense sí. Bola Drac no haurien tingut després bueno, tota pues la resta. Ara ve Daima. Ara ve Bola Drac Daima. Llavors, pues en el seu moment... Bola Drac no s'acaba mai, tio. No, no, és la història interminable i diuen de One Piece. Sí. Bueno. Podeu canviar de tema, si us plau. Bé. Podem? A One Piece. Se'ns ha acabat no puc, no puc parlar de One Piece, ho he promès. No, no puc. No pot. Però quin és el teu personatge preferit de One Piece? Venga. No puc. El Rufy? No, perquè faria el senyor Satan. No, no puc parlar de One Piece, he de parlar de Bola Drac només. Quin és el teu personatge preferit de Bola Drac? De Bola Drac en Kuma. He dit al revés. Sí, sí, bé, sí. Se'ns ha acabat el temps, però voldríem fer un reconeixement a totes les persones implicades en això de l'anime en català i del manga també. Programadors, traductors, actors de doblatge, divulgadors, empreses distribuïdores, estudis d'animació, editorials... En fi, ens estem deixant algú segur, però potser... A ells, no? Que al final són però la raó potser... per la que estem aquí. Moltes gràcies a tots els que esteu aquí per acompanyar-nos. Un aplaudiment a vosaltres. El nostre reconeixement final també als que recuperen els doblatges perduts, que els difonen amb la màxima qualitat i que fan possible que el patrimoni cultural que suposa l'anime en català no es perdi mai. I que les distribuïdores puguin vendre les sèries, perquè si no, no es pot. Jo vull fer una menció especial, que aquí hem fet com si no existís, però en aquesta xerrada hi havia d'haver l'Ensinestrat, que pobre, està mal a la casa. Un aplaudiment. El trobem a faltar. Un aplaudiment per l'Ensinestrat. Pobret. Que recuperi. Sí, en tot cas, això, demanem un aplaudiment també perquè aquesta xerrada ha estat inspirada d'alguna manera en una recuperació precisament del primer anime en català, el doblatge de la família Robinson, que hem comentat al principi del podcast, de la tertúlia, gràcies a un usuari de Twitter que es diu Xerinola, que des d'aquí volem agrair-li especialment la seva dedicació perquè està recuperant ara mateix aquest doblatge, l'està penjant a YouTube i precisament ara podreu veure el de nou juntament amb altres persones, però igualment voldria destacar-lo. I nosaltres ens acomiadem amb una cançó en homenatge a una obra, el millor ending en català. No és el millor ending, però és... Bueno, l'opinió del magazine no conta. No conta? No. Podeu cantar-la tots perquè és el millor ending de la història de l'anime en català. O cantar o ballar. O el que vulgueu. Jo no faré res. I amb això nosaltres ens acomiadem. Moltes gràcies. De fruita tinc sort que cada dia serà festa. No m'entreguis així, cor meu. Vinga, anem a algun lloc on la pluja no espanti el sol i deixem-nos guiar per la joia que ens omple el nostre cor. Com l'arc de Sant Martí surt a decorar el cel blau, les llàgrimes s'assecaran,
com dolços de sucre. Ah, la felicitat va d'allà, sota l'art de colors, després de l'aigua, caminen plegats tot passejant. Ah, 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 tic-tac, és com si somies desperta, amb la boca ben plena de dolços. Ara visca els dilluns amb un somriure, no t'inquietis el somni meu. Moltes gràcies a tots. Ja està, ja està.